Què passa, nois? Tot bé, tot correcte i jo que m'alegro. Avui trobareu notícies de l'eSports, és a dir, dels jocs, però de la consola, no? I també del temps. Primer trobareu a l'eSports sobre el Call of Duty. La primera entrega va ser el Call of Duty. Després, a l'eSports del League of Legends. L'objectiu d'aquest joc és arribar al nexe de l'enemic i destruir. I finalment, del FIFA. Es va crear el 1900. I més tard trobareu el programa extra que és el temps, protagonitzat per la Donai, el Martí i jo, l'Àlex. Molt bones a tots, jo soc l'Àlex i avui us parlaré d'una saga molt important per a la indústria del videojoc. Aquesta saga es diu Call of Duty i aquesta saga es va fundar el 2004 per Activision i la seva primera entrega va ser el Call of Duty 4, o també conegut com Modern Warfare. El Call of Duty és molt important perquè té competitiu, que el competitiu és 1 vs 1, 2 vs 2 o 4 vs 4, però el que es juga més és 4 vs 4, el campionat més important del món, la COD Champs, es juga 4 vs 4 i al competitiu hi ha molts tipus de joc, que el més important vindria a ser el buscar i destruir, que és el que requereix més habilitat, o com ho dirien els jugadors del Call of Duty, skill, que seria en anglès, i també els mapes solen ser els que millor han agradat en les partides públiques, i alguns exemples de l'Advanced Warfare, que és el joc actual que hi ha al Call of Duty d'aquest any, el més jugat seria el Solar o el Retrieve. Del Black Ops 2 seria Raid, del Modern Warfare 3 seria Seatown i del Modern Warfare 2 seria High Rise. I aquest joc es juga en PlayStation 4, Xbox One, Xbox 360, PlayStation 3 i a l'ordinador. El millor jugador del món és el Clayster, ja que va ser l'MVP de la COD Champs. Com ja he dit abans, la COD Champs és el campionat mundial del Call of Duty i l'MVP significa que va ser el jugador més destacat d'aquesta competició. L'equip més bo és Denial, és un equip molt bo que també va guanyar la COD Champs, és a dir, el Clayster també estava en Denial. I ara passem a la millor jugada del Call of Duty de la història. Va Broken! Agafa una posició molt tàctica. Es troba un. Li està disparant a l'altre. Li acaba matant al final. Aquest jugador és una bèstia parda. Acaba matant a l'altre i fa un jump shot, un salt, i acaba amb l'altre. O sigui, una bestialitat de jugada. Impressionant. Hola, soc la Donai i avui us portaré un joc d'ordinador que es diu League of Legends. El League of Legends és un joc d'estratègia competitiva que es juga a nivell mundial. L'objectiu d'aquest joc és arribar al nexe de l'enemic i destruir-lo, tota la base també. Com s'arriba a la base? Es té que matar minions o destruir torretes. Aquest joc és un joc de 5 contra 5, però també hi ha diferents modalitats, com l'1 contra 1. També hi ha una varietat de mapes. El millor jugador d'aquest joc es diu Faker, que és un jugador de Corea que ara mateix està a l'equip de SKT Telecom, que és un equip de Corea que ara mateix és el segon millor. També hi ha diferents tipus de lligues. Per exemple, la LVP és la lliga de videojocs professional, que és la que juga aquí a Espanya. Qui fa un par de setmanes va guanyar Giants Underdogs. De l'FS, l'últim campió va ser Fnatic, però ara portem com unes 2 setmanes i va guanyant Origen. El millor equip del món que va guanyar l'últim mundial de l'estiu és Samsung White, però que tot l'equip s'ha dissolt i s'ha anat a diferents equips. Diferents tipus de mapes, són 3 mapes diferents. El més jugat que es juga en totes les competicions és el mapa que es juga al competitiu, que és la Grita de l'Invocador, que hi ha 3 línies i una jungla. Després està l'Abismo de los Lamentos, que és una línia totalment recta i ja està, i no juga ningú tipus de competició. I després està el Bosque Retorcido, que és un mapa de 3 contra 3 que juguen als campionats de 3 contra 3. I nois, aquesta és la millor jugada de la història de League of Legends, està comentada per mi, disfruteu-la. Dade va per baix, Peque salta al mur, Dade li salta, mare meva, un ultimate, es mitiga molt bé el dany, li pega el golem, li pot ser una kill,
Es salva Peque Salvador-Ignai per la cura del golem. Mare meva! Hola, em dic Martí Rafani. Avui us explicaré el FIFA 15. FIFA 15 és un joc creat al Canadà. Es va crear el 1998. Aquest joc es pot jugar en les següents videoconsoles: a la Xbox 360, Play 3, Wii, Play 4, Xbox One, PlayStation Vita i Nintendo 3DS. El FIFA 15, comparat al FIFA 14, intenta donar molt realisme, tant pel que fa dintre del camp com a fora. El millor jugador del FIFA 15 és el XX Casilla XX. Ara us explicaré la millor jugada. Hola, ara us explicarem la classificació del FIFA 15. En primer lloc està Gravassin 1, el segon és M de Best i el tercer és Zex, el quart David SP 1490, el cinquè XX Elvita XX. Aquí és com el futbol, hi ha dos que descendeixen que són Oscar Skylari i Jabari, que són el 9è i el 10è. El primer té 18 punts i en canvi el segon té 15 punts, que té bastant avantatge. Falta molt perillós al Madrid, xuta CR7. Allà, respirar, xuta, Ramona, gol! 1-0 al minut 4 i mig. Hola, jo em dic Martí. I ara us presentarem el temps de demà. Per la part del sud farà un dia solejat, rondant els 33 graus. En canvi, per País Basc i Extremadura hi haurà fortes ventades fins a 50 km/h. No és recomanable sortir de casa. A Catalunya, per la part de la costa, farà una mica de pluja, podria ser, però al migdia podria ser una mica més solejat. I a la costa valenciana farà una temperatura rondant els 32 graus. Serà un bon dia per a poder anar a la platja. Per Castella i Lleó faran altes temperatures. Prepareu-vos perquè farà molta calor.